Elisenda Puig i Quim Llop han presentat a la Biblioteca Lambert Mata de Ripoll la seva exposició conjunta d'un poemari fotogràfic. La mostra combina imatges amb versos i neix amb la voluntat d'acostar al públic a aquest tipus de literatura. Pensem que, a més, també és molt adient a les biblioteques perquè la gent, doncs, a vegades els costa entrar amb la lectura de poemes en concret, i amb la imatge, doncs, hi entren més fàcilment. Aquesta era la idea inicial i bàsica. Per atraure a la gent al món de la lectura, els autors han apostat per aquesta col·laboració que va sorgir durant el període de confinament domiciliari. En un moment de pandèmia, que estaven tots a casa, doncs ens començam a intercanviar fotografies, ella fa poemes i anem veient una mica aquest treball que vam començar, no? En aquest sentit de potenciar la literatura i la poesia. Llavors, doncs, jo li enviava unes fotografies, ella, doncs, feia els poemes, li sortien de seguida, algunes de seguida van sortir, i vam aconseguir una col·lecció de 15 fotografies del poemari fotogràfic. Amb el mateix objectiu de promoure la literatura, aquest dilluns han organitzat un taller coincidint amb el Dia Internacional de la Poesia. Hi ha una primera part en la qual, doncs, farem una visita guiada de l'exposició, i després, doncs, hi ha un petit exercici, un petit joc per intentar crear entre tots algun poema, i després també tenim pensat, doncs, de llegir poemes al final, perquè evidentment si és el dia de la poesia, doncs hem d'acabar llegint poemes, no només els que presento aquí, sinó altres d'altres autores i autors. La sèrie de 15 poemes il·lustrats dedicats a la natura és la primera d'aquests dos autors que ja en tenen en marxa un altre. En aquest cas serà de 10 peces i la temàtica girarà entorn de la vida a la ciutat.